Els familiars dels pacients de Menorca, Eivissa i Formentera que s'han de desplaçar fins a Son Espases ja disposen de 8 habitacions per a ells dins l'hospital. I les 8 ja estan ocupades. Disposen de bany propi, telèfon, wifi i televisió. Està previst que l'any que ve estiguin disponibles 12 habitacions més. És una de les 8 habitacions que des de dimarts estan disponibles a l'Hospital de Son Espases pels familiars dels pacients que s'han de desplaçar de Menorca, Eivissa o Formentera. Estan totes ocupades per una família d'Eivissa i 7 de Menorca. És el cas d'en Sergi, un menorquí que des del mes d'agost es desplaça a Mallorca per acompanyar la seva dona durant el tractament a què s'ha de sotmetre. Aquesta setmana ja s'ha pogut allotjar a l'hospital. La veritat és que molt content perquè la veritat és que estan molt ben equipades, és com un hotel, però estàs en directe en contacte amb el pacient i estàs perfecte, perquè a més dins l'habitació tens un telèfon que te pots comunicar amb ella directament. En aquesta zona comparteix espai amb els familiars d'altres pacients. Tenen l'allotjament gratuït, el berenar i el sopar. A més, disposen de wifi i televisió. La consellera de Salut, Patricia Gómez, ha dit que la proximitat és molt important i que l'objectiu és fer més fàcil l'estada i el desplaçament als familiars dels pacients. Demanaven estar més a prop dels seus pacients quan estaven ingressats en determinades situacions i, per tant, ens varen comprometre i amb la col·laboració de la direcció de l'hospital i el servei de salut adaptar aquesta zona. Al mes de gener començaran les obres per habilitar 12 habitacions més per a famílies que podrien estar disponibles abans de l'estiu.